Vaig a fer una mica de repàs. Bon dia, penjareu la sessió informativa online? Sí, la penjarem, quedarà gravada a barcelona.cat/suport a la cultura i també el PowerPoint aquest de la presentació també us el penjarem a la pàgina web. No us l'enviarem, però us el penjarem perquè hi tingueu accés. Voldria saber si és possible tenir accés a la nostra puntuació a la convocatòria passada. Bé, això sí que podeu, ens heu d'enviar un correu sol·licitant-la. El que passa que a vegades molts ho heu fet i us demanem una mica de paciència perquè anem contestant a mesura que podem i en principi quan us arribi doncs us contactarem i us traslladarem la puntuació. També voldria saber si es pot presentar un mateix projecte a cultura i a salut i cures, per exemple, o a dones. Sí, això es pot fer. Això no és incompatible, es pot presentar un mateix projecte a àmbits diferents, però és molt important que comproveu que s'ajusta als programes d'aquell àmbit que esteu presentant. És a dir, que realment compleix els requisits. Perquè si és un projecte molt clarament d'un programa de dones, doncs s'ha d'ajustar a algun dels programes de cultura si també el voleu presentar a cultura. No em queda clar un tema. Han de ser projectes sense ànim de lucre? El meu projecte és d'arts escèniques, creació d'un espectacle de petit format adreçat als més menuts. És interessant aquesta pregunta, són dues preguntes en realitat. Una d'elles, han de ser projectes sense ànim de lucre? Sí, en principi sí. Els projectes que es financen des de l'ICUB han de ser projectes sense ànim de lucre. És veritat que en casos de projectes particulars podria ser que també hi hagués algun benefici. En tot cas, aquest benefici hauria d'estar revertit sempre en el mateix projecte. És a dir, no hi pot haver el funcionament com una empresa que té beneficis i que aquests beneficis s'inverteixen a altres llocs. No, en el cas que hi hagi algun tipus de benefici, ha d'estar reinvertit en el mateix projecte que es subvenciona. Però per norma general han de ser projectes sense ànim de lucre. I després, en resposta al meu projecte d'arts escèniques, creació d'un espectacle de petit format, aquí sí que voldria posar èmfasi, que no ho he comentat en la meva introducció i és molt important, és que la convocatòria general en els programes de cultura és una convocatòria per dur a terme projectes, activitats i serveis. Llavors, no se subvencionen, en el cas dels programes de cultura, produccions o espectacles artístics. Se subvencionen programacions, mostres, cicles, festivals, esdeveniments culturals, però no produccions o espectacles artístics. En aquest cas, des de l'Institut de Cultura no disposem d'una convocatòria destinada a produccions o a gires. Sí que us podeu adreçar a l'ISEC de la Generalitat de Catalunya, en aquest cas, que sí que té convocatòries pròpiament orientades a la producció o a la subvenció de gires d'espectacles. Volia fer aquesta apreciació perquè no només espectacles d'arts escèniques, tampoc produccions audiovisuals, és a dir, pel·lícules o documentals, tampoc pròpiament no són prioritaris en aquesta convocatòria, d'acord? Estem parlant més de projectes d'exhibició, com us he dit, programacions, mostres, cicles, festivals i esdeveniments culturals. Segueixo. Bon dia, si som dues persones físiques que volem fer el projecte junts, hem de presentar-lo com una persona o dues. Podeu fer el projecte junts i en el document 2 podeu indicar que aquest projecte el feu junts, però a nivell d'administració només constarà com a un únic sol·licitant, que és el que indicarà el nom com a sol·licitant o representant, el nom
de la persona que consti serà el que rebrà la subvenció o el que serà beneficiari d'aquesta subvenció en el cas de que el projecte obtingui subvenció. Per tant, és molt important que ho tingueu clar en el cas de que sigueu dues persones que voleu fer un projecte conjuntament. Només una d'aquestes persones, o si són 4, només una serà representant de cara a l'administració i només una serà beneficiari d'aquesta subvenció, a efectes legals, fiscals, etc. L'enllaç per accedir a la documentació presentant no funciona, podeu facilitar-lo. Això ho hem anat facilitant. Si no ho veieu, ho tornarem a fer perquè ho veieu tots. Això crec que l'Olga us ho ha anat passant. Bon dia, som una llibreria a Barcelona. L'any 2021 vam presentar i ens vau concedir una subvenció per realització d'activitats culturals en format presencial i telemàtica. Enguany podem tornar a presentar actes culturals en format telemàtic? Sí. Evidentment, al final poseu, estem pendents de l'evolució del Covid per realitzar actes presencials. Sí. Podeu presentar activitats en format presencial i en format online. No barrejar-ho amb la presentació de la sol·licitud presencial o telemàtica. La presentació de la sol·licitud ha de ser sempre telemàtica, com us ha explicat el Silvano, però les activitats que realitzeu, sí, evidentment, poden ser activitats en format online o presencial. Es pot entregar un PDF amb els mateixos camps i el mateix nom però sense utilitzar el formulari. Això ho ha contestat la Olga i sí que es pot fer seguint el guió. Teniu un guió penjat també a la pàgina web. Si seguiu tots els camps d'aquest guió, ho podeu enviar. Podeu redactar el projecte sense utilitzar el PDF o el Word. Les beques Barcelona Crea és una altra línia. Són compatibles? Podria demanar aquesta subvenció i la beca? Les beques Barcelona Crea és una altra línia, també ho he dit a l'inici. Farem la presentació i la sessió informativa el proper dimecres. Són compatibles? A veure, compatibles ho són a nivell formal, però a nivell de concepte són subvencions molt diferents, o a nivell d'objecte. Mentre que les beques se subvencionen projectes que estan en fase d'ideació, prèvies a tota la creació, a tot el desenvolupament del projecte, projectes que no s'han presentat i que no s'ha dut a terme el desenvolupament de la proposta artística. En canvi, els projectes que es presenten a la convocatòria general són projectes que ja estan pensats i es duran a terme l'any 2022. Aquí tenim una primera diferència important. Llavors, tenint en compte aquesta diferència de concepte, d'objecte de subvenció, és estrany que un projecte es pugui presentar a la convocatòria general i al mateix temps a la convocatòria de beques, perquè són de naturalesa molt diferent. Però, de totes maneres, a nivell formal no hi ha incompatibilitat. A nivell formal es podrien presentar, però el que sí que també és important és que si aquest projecte rebés subvenció a la convocatòria general, a la de beques ja quedaria totalment descartat, perquè una altra de les condicions de la convocatòria de beques és que el projecte que s'hagi presentat no hagi rebut cap altra subvenció municipal. Sí que en pot haver rebut d'altres administracions, però no en pot haver rebut cap altra subvenció municipal. Per tant, important, hi ha una diferència de concepte molt clara. Estem parlant amb la convocatòria de beques, projectes en fase d'ideació prèvia a la producció i al desenvolupament d'aquest projecte, que no s'hagin desenvolupat ni presentat públicament anteriorment i que no s'hagin desenvolupat tampoc prèviament a la producció.
I, en canvi, a la convocatòria general estem parlant de projectes que es duran a terme, que estan pensats per dur a terme durant l'any 2022. Si hi ha més dubtes, a la sessió de beques us recomano que us inscriviu i que també tornarem a posar èmfasi en aquestes diferències, que no només són aquestes, sinó que n'hi ha algunes més, però per no allargar-me us dono la principal, que a nivell de concepte i d'objecte de la convocatòria és molt, molt diferent. A veure, entenc que els honoraris que es paguen als participants en els projectes van a l'apartat L. Ara mateix no ho recordo, ens ho podeu confirmar, gràcies, ho comprovem i us diem alguna cosa. Es poden afegir documents fins al darrer moment, cartes d'interès, etc. Sí, mentre duri el període de presentació de sol·licituds. Tot i així, us recomanem que ho presenteu, sisplau, el gruix en una sola vegada. Però, sí, durant tot el període de presentació de sol·licituds podeu anar annexant documentació, si us ha quedat alguna cosa pendent. Hi ha límit de pressupost? Sí, hi ha límit de pressupost. Crec que el Silvano ho ha esmentat. En principi, com a màxim, només us podríem arribar a subvencionar el 50% del pressupost total del projecte, això com a màxim, i també hi ha un topall, però és un topall molt ampli, de 200.000 euros. No crec que... És difícil d'arribar-hi, no sé si ha arribat mai, almenys des que jo estic aquí. Però sí que és important, sobretot el que us ha explicat el Silvano, que tingueu present amb aquestes novetats en relació a la justificació, en relació als reintegraments, en relació al percentatge que haureu de justificar i que, per tant, si en el moment en què hi hagi la resolució provisional veieu que el vostre pressupost o el vostre atorgament, l'atorgament que heu obtingut difereix molt o està molt per sota del que havíeu sol·licitat, feu aquesta reformulació. I com a màxim, això, el 50% del pressupost total del projecte. Silvano, veig que et connectes, no sé si vols afegir alguna cosa més. No, el teu no, però la pregunta d'abans, que preguntaven per els imports de l'autònom, és una bona pregunta. Per què? Perquè l'apartat A parla de recursos humans, però són recursos humans pagats en nòmines, mentre els apartat L i eventualment l'EMA és justament pels honoraris, diguem-ne, de persones que són autònomes, que fan factures. I era només això. Perfecte, moltes gràcies per l'aclariment. La justificació és de la subvenció de l'Ajuntament o de totes les fonts rebudes? De totes les fonts rebudes. Heu de justificar per el total del projecte. Pel total del projecte. El que passa és que només se us demanarà que presenteu les factures i els justificants de pagament per la part que us ha subvencionat l'Ajuntament. Però la justificació ha de contenir totes les despeses i tots els ingressos. A veure, vaig baixant. Es pot posar en el projecte el nom Gestió d'activitats culturals, obrador d'històries? Activitats que es duran a terme durant la festa major. No acabo d'entendre massa bé la pregunta. El nom del projecte podeu posar el vostre nom del projecte, evidentment. No sé, activitats que es duran a terme durant la festa major, no sé si fas referència a la Mercè o a quina festa major o si t'estàs referint al programa
gestionat per part de districte. Aquesta, en tot cas, si ens pots formular de nou la pregunta perquè l'acabi d'entendre una mica millor. Aquí hi ha tot d'incidències que ha anat contestant la Olga. Si rebem menys del sol·licitat i presentem al·legacions, però aquestes no són acceptades, podríem reformular més tard? Sí, evidentment. L'ideal és que reformuleu després de la resolució provisional, en funció d'allò que se us hagi atorgat, però, evidentment, si vosaltres no esteu d'acord amb l'atorgament i voleu presentar una al·legació dins el termini dels 10 dies, tindreu temps, després de la resolució definitiva, 10 dies per presentar la reformulació. Perquè la resolució de les al·legacions es fa en la resolució definitiva. Per tant, tindreu 10 dies més després de la resolució definitiva per reformular. Es pot sol·licitar aquesta subvenció i també la de Barcelona Crea per un mateix projecte. Aquesta crec que l'he contestada bastant abans, però us recomano això a totes les persones que tingueu dubtes o que estigueu plantejant-vos presentar algun projecte a la convocatòria de beques Barcelona Crea, que us inscriviu a la sessió informativa específica de dimecres que ve. Us recomano. Consulta respecte a les auditories. Si el projecte és de més de 50.000 euros, però el suport de l'Ajuntament és un import menor, 10%, també es demana. Potser caldria tenir en compte el percentatge de suport perquè es pugui cobrir l'auditoria amb l'import de suport que rep l'entitat. Doncs no sé contestar específicament aquesta pregunta, no sé si Albano tu ho tens clar, tot el que demana, però en tot cas, si vols afegir-hi alguna cosa, si no, ho comprovarem i us contestarem. Sí, la resposta que han donat en una altra sessió informativa respecte a això és que l'auditoria és un concepte subvencionable, en el sentit que el cost de l'auditoria el poden demanar dins del context de la subvenció que demanen i que en aquest cas no està previst un percentatge. Si el projecte costa 50 o més, s'ha de presentar auditoria, encara que l'import que et donin de la subvenció sigui del 10%. Aquesta és la informació que nosaltres hem traslladat, l'hem preguntat a l'Oficina Central de Subvencions. Perfecte, perfecte. Moltes gràcies, Silvano. Doncs queda contestada. Aquesta subvenció general es podria justificar en concurrència amb altres subvencions de l'Ajuntament, com Impulsem el que fas o Economia Social. Entenc que esteu demanant si es podria presentar també. Si és així, com hem dit abans, sí, el mateix projecte es pot presentar en altres àmbits i altres convocatòries de l'Ajuntament, sempre i quan quedi correctament indicat i, com he dit, en el pressupost o en el pressupost que presenteu i, com he dit, que s'ajusti a algun dels programes que gestiona l'Institut de Cultura de Barcelona. Es pot demanar subvenció sense tenir cap entitat al darrere? En el nostre cas volem realitzar un curtmetratge, però som un grup de joves, grup de joves sense recolzament de cap productora, és a dir, la persona responsable seria la que té la funció de director de producció. Dues coses aquí. Per una banda, sí que es pot demanar subvenció sense tenir cap entitat al darrere, es pot demanar com a persona física, això ho hem contestat abans. Però el que és important en el vostre cas és que, com també he matitzat, no se subvencionaria la realització d'un curtmetratge perquè no se subvencionen les produccions artístiques, ni d'arts escèniques, ni produccions audiovisuals, com seria el vostre cas.
Per produccions heu de buscar les convocatòries que treu l'ISEC. Ara bé, si estem parlant d'un projecte en fase de creació, d'ideació, de desenvolupament, aquí sí que tindríeu una entrada en la modalitat d'audiovisuals de la convocatòria de beques Barcelona Crea. Sempre i quan estiguem parlant d'un projecte en preproducció, no en producció. Per tant, també us recomano que mireu la informació d'aquesta convocatòria i veieu si el vostre projecte es podria ajustar en alguna d'aquestes modalitats. Dir-vos que a la convocatòria de beques Barcelona Crea també es poden presentar agrupacions de persones, tot i que sempre hi hauria una representant que seria, a efectes de l'administració, qui rebria i qui seria el sol·licitant legal d'aquesta subvenció i qui la rebria en el cas que fos concedida. Hi ha un model per redactar prèviament el projecte. El model és el document bàsic 2, que podeu fer servir la plantilla, o bé podeu, com hem dit abans també, fer servir el guió per elaborar-lo. L'import rebut té impostos a final d'any? Aquesta pregunta sí que no la puc contestar perquè depèn molt de la situació fiscal de cadascú. Per tant, és una resposta que caldrà fer a un gestor o a una persona especialitzada en temes de fiscalitat en funció de la situació fiscal de cadascú, si ets un autònom, si ets una persona jurídica, si ets una persona física. D'acord? El tema fiscal, millor buscar un assessorament especialitzat. Es pot tenir accés a la fitxa de valoració dels projectes, això també ho hem contestat abans, envieu-nos un correu sol·licitant aquesta informació. També volem saber si es pot tenir una reunió per valorar més en detall l'evolució d'un projecte i la presentació de la subvenció d'enguany i com s'ha de demanar. També s'ha de demanar a través d'un correu o bé a infoicup@bcn.cat o també en aquest cas a través del correu de subvencions, subvencions-icup@bcn.cat. Però, com he dit abans, també hi ha moltes sol·licituds i intentem anar contestant a totes, però a vegades no donem a l'abast. Intentarem anar-vos contestant i el que sí que no podem fer és un assessorament personalitzat molt intens perquè estem parlant de 1.000 sol·licituds i no donaríem a l'abast per fer, però sí que podem fer una orientació, un seguiment, una reunió i s'ha de sol·licitar d'aquesta manera que he dit, enviant un correu electrònic a infoicup@bcn.cat. Me gustaría saber, un mismo proyecto, ¿a cuántos departamentos del ayuntamiento se puede presentar? Esto estará en función de lo que diga cada uno de los órganos gestores en el libreto de la convocatoria. Tendrás que leer si hay alguna limitación en alguno, como lo que he detallado yo en el PowerPoint y en función de eso ver si puedes presentar a un sitio, a otro o a más. En referència a la reformulació, hi ha un percentatge màxim de modificació del pressupost presentat. Aquesta també, si pots contestar-la tu, Silvano. Sí, bona pregunta perquè és una novetat d'aquest any. Si nosaltres hem presentat un projecte i hem dit que costa 10.000, en la reformulació no podem baixar del 50%. O sigui, la reformulació màxima o mínima ha de ser de 5.000. I crec que és contestat. Perfecte, gràcies.
I Toni, també un altre, el nombre de projectes per entitat. Això sí que ho hem dit, que dependrà de cada òrgan gestor. En el cas de l'ICUP, són un màxim de 2 projectes a l'àmbit A i 2 projectes a l'àmbit C. He entrat a tràmits. Si el projecte que es presenta té una durada de producció més llarga que aquests 12 mesos de l'any i 2022, hi ha alguna manera de presentar-ho? Com hem comentat, en principi les produccions no se subvencionen, per tant, si estem parlant d'una producció, compta amb el que he comentat abans, se subvencionen activitats i serveis, per tant, programacions, mostres, cicles, festivals, esdeveniments, etc., però no pròpiament produccions artístiques. I per altra banda, si l'esdeveniment dura més, pot ser que duri més, però en tot cas només és subvencionable aquella part que es desenvolupi l'any 2022. Només l'any natural de la convocatòria. Això és important que quan detalleu a la vostra sol·licitud les dates del vostre projecte, quan el descriviu podeu dir que dura més, però les dates pròpiament de realització del projecte han de ser com a màxim de l'1 de gener al 31 de desembre de 2022. Hola, si estoy dada de alta en el momento de la presentación de la solicitud, pero me doy de baja en algún momento por motivos varios, ¿influye en la recepción de la subvención o solo basta que me dé de alta nuevamente? Clar, aquí no sé si estem parlant d'alta d'un certificat digital que t'identifiqui com a persona física, no acabo tampoc de tenir clar donada d'alta de què, d'autònoms, de certificat digital, etc. El que sí que és important és que el certificat que utilitzeu, tant si sou una persona física com una persona jurídica, per presentar la sol·licitud de subvenció, ha de ser el mateix sempre. Ha de ser el mateix sempre. És a dir, quan feu la sol·licitud, quan s'us demana documentació addicional a la resolució provisional, si és el cas, quan voleu annexar algun altre document que considereu necessari o quan presenteu la justificació. Això és el que és important que heu de tenir en compte. No sé si vols afegir alguna cosa més, Silvano, però crec que si estem parlant d'identitat digital... Jo, pel que entenc, aquí jo més estic entenent que està dient alta d'autònom. I això el que sí és que els justificants que s'utilitzin per justificar la subvenció han de ser justificants dins del període de la durada del projecte. L'única cosa que es demana és que si hi ha una factura emesa, la factura estigui dins del període del projecte. Que la Natàlia estigui d'alta autònoms o no, això no importa en el context de rebre o no la subvenció. D'acord, gràcies. I me'n quedo aquí per la següent. En realitat havia entrat per la següent. Dieu que tenim que presentar almenys l'import subvencionat i també dieu que tenim que presentar el total de despeses. Mireu, el discurs és aquest. Vosaltres heu dit que el vostre projecte costa 10.000 i per justificar haureu d'omplir en algun moment un Excel posant totes les factures que s'hagin generat i que hagin generat el cost del projecte. D'acord? Totes fins a 10.000. Però, diguem-ne que físicament l'administració vol veure només les factures fins a l'import que us han donat de la subvenció. O sigui, les justifiqueu totes dins de l'Excel i entregueu a l'administració només per l'import que us han atorgat. Aquesta és la diferència.
D'acord, moltes gràcies. Si som una galeria d'art, per tant un comerç amb afany de lucre, també podem fer una sol·licitud per aquesta subvenció. Sí, el que hem comentat abans és que el projecte que presenteu ha de ser sense afany de lucre. És a dir, vosaltres podeu tenir una activitat com a galeria, que és una activitat comercial, però el projecte que presenteu a les subvencions ha de ser o serà un projecte cultural sense ànim de lucre. I tant que podeu presentar projectes. El que és important és que el projecte sigui sense ànim de lucre o, en el cas que hi hagi beneficis, aquests reverteixin sobre el propi projecte. No presentareu el projecte de la vostra activitat, sinó un cicle d'activitats o les exposicions que feu, etc. O un cicle de conferències, etc. Llavors, el projecte en si ha de ser sense afany de lucre. Es pot presentar el mateix projecte a districte i a ciutat amb dues sol·licituds? En principi no, perquè el que hem dit, un projecte que és d'àmbit de districte i que, per tant, està fet, adreçat, pensat, dut a terme per la gent, específicament la gent del barri o del districte, i adreçat única i exclusivament a aquest àmbit, és un projecte de districte, no és un projecte de ciutat. Per tant, s'ha de presentar a districte. Tanmateix, si el projecte es fa en un barri concret, en un districte concret, on evidentment tindrà més impacte, perquè es fa allà, però és un projecte adreçat a nivell de comunicació, d'activitats, del que estigui adreçat a tota la ciutat, aleshores es pot presentar a ciutat. És important que també tingueu clar quin tipus de projecte teniu i el presenteu a un lloc o a un altre. Aquí hi ha preguntes sobre el document 2, crec que aquestes s'han anat contestant. Aquí també ens comenteu un error, també ho comprovarem si hi ha aquest error. Per comprovar que el projecte s'ajusta als criteris d'un altre àmbit, on podem trobar el contacte d'una persona responsable? Jo crec que dins de la mateixa convocatòria podeu veure si hi ha sessions informatives d'aquests diferents àmbits, perquè això està publicat al web de l'Ajuntament i segurament allà tindreu algun contacte o algun correu a qui adreçar-vos. De totes maneres, sisplau, també si no ho trobéssiu, ens escriviu un correu a info.icup@bcn.cat i miraríem a veure qui és el contacte i us el traslladaríem. Eva, voldria saber si les dates de sol·licitud de les subvencions de districte són les mateixes que els àmbits ciutat. El que fa referència a la convocatòria general, sí, són les mateixes. A la convocatòria general són exactament les mateixes dates, tant les de districte com de ciutat. En el cas d'un projecte a l'àmbit educatiu, sigui durant el curs, la part del projecte que es faci de gener a juny podria anar a la subvenció de 2023. Vull dir que seria el mateix projecte que hauríem presentat a la convocatòria de 2022. És correcte? Sí, és així. Vosaltres presentaríeu un projecte que entenc que la part de 2022 aniria de setembre a desembre i el mateix projecte el tornaríeu a presentar el 2023 amb la part que aniria de gener a juny de 2023. És així. En el cas d'un autònom, com justifica factura pel seu treball com a director de projecte? Aquesta, doncs, també si la vols contestar tu, Silvano, si tens... Fent una factura, clar, aquí el complicat és que en aquest cas el Gustavo presenta una sol·licitud com persona física
I després les justificacions són d'un autònom que es diu Gustavo. Estem en aquesta situació. Hem d'anar en compte amb Clar, això. clar, aquí és... Però això justament el tenen en compte en el moment que fan l'avaluació els tècnics de referència, en el sentit la despesa ha d'estar relacionada amb el projecte subvencionat, en el sentit, és possible que el Gustavo faci factura, sí, però Eva. Sí, però hem d'anar en compte que no sigui l'activitat del Gustavo com a autònom que estiguem subvencionant, sinó que estiguem subvencionant un projecte en el qual el Gustavo pot fer una part d'aquest projecte i pot facturar. Tot això, en tot cas, també us recomano, aviat ho anunciarem, però hi haurà una sessió específica només per parlar de les justificacions. En breu la farem, a principis de febrer, quan haguem acabat, no patiu, quan s'hagi acabat tot el període de presentació de sol·licituds, tant de la convocatòria general com la de beques, es farà una sessió informativa només específica per justificacions on podeu fer totes aquestes preguntes. L'auditoria és despesa subvencionable? Sí, això ho hem contestat abans. Un projecte de ciutat amb una part que es desenvolupa només a un districte, aquesta part es pot presentar a districte i l'altre àmbit ciutat? Bé, això, hem de ser molt curosos amb això, no? I veure que realment estem parlant del mateix projecte o estem parlant de projectes diferents. Es poden presentar, no hi ha incompatibilitat formal, però com us dic, si un projecte es veu o per la informació que conté el projecte es veu que és un projecte adreçat a àmbit de districte, no es podrà valorar en la convocatòria, diguem, en l'àmbit ciutat. Ha de quedar molt clar, molt clar. I l'associació no té ànim de lucre, però els treballadors tenen drets, per tant tenen salari. Sí, com he dit abans, aquí, en compte, estem parlant del projecte, el projecte, que sigui un projecte sense ànim de lucre. Evidentment, hi pot haver una associació, treballadors, persones remunerades i el projecte de l'associació pot ser sense ànim de lucre. Se subvencionen espectacles que formin part d'un festival, se subvenciona el festival. Per tant, també els espectacles, però no la producció d'espectacles en si, si és això al que et refereixes. És a dir, no pots presentar com a projecte un espectacle que formi part d'un festival, sinó el festival. Indirectament, subvencionant el festival, s'estaria subvencionant la producció, indirectament, però no se subvencionarien despeses de producció dels espectacles. Això és important, no se subvencionen produccions. El document que acredita la representació legal d'una persona, d'una entitat jurídica, s'adjunta ara o esperem que ens la demanem? És una documentació administrativa que se sol demanar a la resolució provisional. Podeu adjuntar-la, però s'us demanarà en el cas que fóssiu beneficiaris. Si la despesa pressupostada fos, per exemple, de 10.000, però només podríem justificar 5.000, hauríem de tornar la totalitat de la subvenció rebuda? Crec que sí, pel que ha comentat el Silvano abans, però si ho pots confirmar. Hola, me'n sentiu? Vale. Escolteu, aquí és una qüestió que és important perquè és bastant novedosa. Vosaltres heu dit 10.000. Si justifiqueu per sota de 5.000, l'heu de tornar tota. Us donen un marge màxim d'un 10%, en el sentit, heu dit que costa 10.000, com a molt poc n'heu de justificar 9.000 i per sota del 10%
entre, diguem-ne, 9.000 i 5.000, si en justifiqueu 7.000, es calcularà un percentatge de reintegrament de la subvenció que us han atorgat. Heu de justificar 10.000. Com a molt, 9.000. És un 10% de marge. Per sota de 5.000 l'heu de tornar tota i entre 5.000 i 9.000 el que pugueu justificar es calcularà que l'import de la subvenció, n'heu de tornar un percentatge que es correspondrà amb allò que heu pogut justificar. Per això és important que quan surti la resolució provisional, si veieu que el cost del projecte és massa respecte a la subvenció que us han atorgat, reformuleu per no haver de justificar una quantitat a la qual a la millor no hi podreu arribar. I si no hi arribeu, amb aquestes qüestions, una part us la poden demanar tornada. Ja està. Perfecte. Si un mateix projecte... Farem algunes preguntes més, no gaires més, intentarem acabar puntuals a la 1, però en llegim algunes més. Si un projecte inclou diversos eixos i un d'ells és la producció d'un documental, a més d'un taller, una exposició i activitats, es pot incloure. Un projecte pot tenir diferents eixos, però tot el que siguin despeses vinculades a produccions no són, en aquest cas, subvencionables. Pregunta burocrática, una asociación que no tenga certificado digital, ¿cómo lo consigue? En alternativa, el representante que lo tenga y presente la solicitud, ¿cómo se convierte en representante de la asociación? Això també, si ho pots contestar breument, Silvano, però té a veure... Molt breument. Si és una associació, ha d'estar enregistrada a la Generalitat. O sigui, que els estatuts estan a la Generalitat. ¿Cómo se convierte en representante de l'associació? Si els vostres estatuts no diuen el contrari, el representant és el president o la presidenta de l'associació. I per convertir-lo en oficial heu de fer un tràmit amb la Generalitat. O sigui que, Andrea, et aconsello de repetir aquesta pregunta a Info i CUB, que en el teu cas específic et donarem una resposta més àmplia, d'acord? Y porque cómo se consigue el certificat digital de la persona jurídica és un tràmit que, si no heu fet mai, dura 2 mesos. O sigui que és articulat i explicar-ho ara no tindríem temps. No, exacte. Escriu al mail, que segur ens el giren i us podem dar informació directament. Perfecte, gràcies. ¿Puedo postular como persona física con NIE? No tengo... Sí que pots. Sí que puedes. Benvolguda Eva, una pregunta. Si programem peces de teatre en un festival i tenim que pagar les companyies que hi participen i ens fan factura a les subvencions, això es considera subcontractació o serveis d'empreses externes? Jo diria, també ho comprovarem, però diria que és serveis d'empreses externes que tu pagues els honoraris de les companyies pel festival, que seria el projecte que presentaries a la sol·licitud. Si es posa a l'apartat L, no t'ho sé dir ara amb exactitud. Si segueixen havent-hi dubtes, ens ho pots consultar directament a infoicup@bcn.cat i t'ho contestem. Subvencionar la programació d'un festival vol dir subvencionar l'activitat de la programadora, el seu tribal, no la caché d'artista. No, entenc que aquí sí, o sigui, es pot subvencionar la programació d'un festival i es poden subvencionar tant l'activitat o la feina de la programadora pels seus honoraris
i també la feina i també els catxers dels artistes. Quan diem que no subvencionem produccions, estem parlant de produccions artístiques, d'obres artístiques, d'espectacles artístics. En un festival són despeses subvencionables els catxers que es paguen als artistes i també la feina que pugui fer la programadora del festival. Si som dues sòcies, una administradora i l'altra apoderada, pot presentar-ho l'apoderada amb el seu certificat digital. Aquí també una mica el que comentava abans del Silvano, també et torno a deixar la paraula. Sempre que tingui poder, sí, però... Clar, aquí a vegades fa confusió amb tenir poders i tenir una identificació digital de representant. Aquí, el tenir poder com a administradora, una administradora i l'altra apoderada. Aquí s'ha d'establir qui és el representant legal d'aquesta societat. I és la persona que és la representant legal davant de l'administració. Si passa alguna cosa que no justifiqueu, a qui van a buscar? A la representant legal d'aquesta societat. I jo no sé si els poders als quals feu referència us atorguen poders de representació davant de l'administració. És una cosa vostra que heu d'aclarir. D'acord, gràcies, Silvano. Si us sembla, són la una, ho deixaríem aquí. Hi ha moltíssimes preguntes que no us hem pogut contestar. 75 me'n surten a mi, pot ser que n'hi hagi més. Us demanaria, sisplau, que a tots els que no us hem donat resposta ens tornéssiu a fer la pregunta a través del correu electrònic infoicup@bcn.cat i mirarem d'anar-vos contestant. Algunes em consta que les ha anat contestant també la Olga directament a alguns de vosaltres i potser algunes altres han anat quedant resoltes a mesura que hem anat contestant, tant el Silvano com jo, però això, en tot cas, si segueixen havent dubtes, sobretot feu-nos-les arribar a través del correu electrònic infoicup@bcn.cat. Ho deixarem aquí. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció, per la vostra paciència. És una sessió llarga, ho sabem, i això, us animem a que presenteu els vostres projectes, a que us llegiu tota la informació que us hem anat comentant al llarg d'aquesta sessió, que la tindreu, tota aquesta informació disponible a la pàgina web, tindreu aquest PDF i també la sessió gravada disponible a la pàgina web i que això, preguntes que hi puguin haver, teniu a la vostra disposició l'Oficina Ciutadana de la Cultura, que us anirà contestant, que us pot atendre també presencialment i que per dubtes i necessitats d'atenció personalitzada també tindrem els companys de la cooperativa La Fàbrica, que hi podreu contactar a través de l'Oficina Ciutadana de la Cultura, que també estaran fent una tasca de suport i assessorament durant tot el període de presentació de sol·licituds d'aquesta convocatòria. Res més, moltes gràcies. Endavant amb la presentació de projectes i fins la propera. Gràcies a tothom. Fins aviat.